Us donem la benvinguda a Palau Macaya. De seguida començarà l'activitat. Si us plau, comproveu que teniu els telèfons mòbils apagats. Moltes gràcies. Les damos la bienvenida a Palau Macaya. En breves momentos comenzará la actividad. Por favor, compruebe que sus teléfonos móviles están apagados. Muchas gracias. Molt bona tarda, molt benvingudes i benvinguts al Palau Macaya. Em presento perquè potser algú no us coneixeu, soc Josep Oller, el director d'aquí del Palau Macaya i primer de tot deixeu-me dir una cosa, molt content de retrobar-me en aquest acte, és a dir, en una altra etapa que havia estat de director, sempre l'Associació Catalana, l'Associació Solidària contra l'Atur, havíeu vingut aquí justament a fer aquest lliurament dels Premis Josep Maria Pinyol, per tant, no sé, és com, perdoneu, és com tornar a casa i sentir-me molt a gust. Per tant, gràcies per fer-nos confiança de nou. Com deia, un any més, aquest premi que reconeixeu tant a la innovació com a la trajectòria amb entitats que estan a favor de l'ocupació laboral. No deixa de ser que és un gran repte social, l'ocupació, és a dir, tenir feina, com deia el meu pare. I justament ho feu en un lloc com és el Palau Macaya, que el que fem ens dediquem justament a parlar de reptes que té la nostra societat. I la inserció laboral, el neguit per tenir feina, la desocupació, l'atur juvenil i així la intel·ligència artificial, si ens prendrà o no ens prendrà llocs de treball, etcètera, són temes que si mireu l'agenda d'enguany, no cal anar més enllà, els anem tractant tant des de les iniciatives que muntem des de la Fundació La Caixa, com el Club de Roma, que aquí tenim el seu president, aquí el senyor Jaume Lanaspa, i com tantes d'altres entitats que veniu en aquest espai, que és un espai de diàleg, però també de reflexió, i de bastanta reflexió. Per tant, esperem que en els guanyadors us agradi i estigueu plaents i aquest reconeixement us sigui del vostre grat i per part nostra dir a l'Associació Solidària contra l'Atur que esperem que l'any vinent ens torneu a fer confiança i vulgueu tornar a venir aquí a celebrar aquest acte que no deixa de ser un reconeixement d'aquesta tasca a vegades tan soterrada d'aquestes entitats que fan feina per buscar feina i donar dignitat a les persones. Moltes gràcies i endavant amb l'acte. Doncs molt bona tarda, benvinguts i benvingudes en aquesta 27a edició dels Premis Pinyol. I abans que res, moltíssimes gràcies al director del Palau Macaya, el senyor Josep Oller, per acollir-nos en aquesta tarda tan especial. Avui ens trobem aquí per gaudir d'una tarda de solidaritat i és que un any més els Premis Pinyol volen premiar i reconèixer l'esforç d'aquelles empreses, entitats o persones que lluiten per donar suport als més vulnerables perquè tinguin accés a una feina digna. Em feia referència al senyor Oller, el dia a dia a vegades menys ens devora i els que tenim la sort de treballar en allò que ens apassiona, doncs ens oblidem que hi ha gent que no pot accedir al mercat laboral i si ho fa a vegades no és amb prou dignitat. I per això és tot un plaer poder estar avui amb tots vosaltres per gaudir d'aquesta celebració, perquè avui volem que tots celebreu aquesta tarda de solidaritat, creativitat, innovació i sobretot feina ben feta. Deixeu-me explicar-vos breument que fa 43 anys naixia la Fundació Acció Solidària contra l'Atur, un projecte de Josep Maria Pinyol juntament amb d'altres fundadors com Joan García Nieto, Mercè Closa o Josep Maria Sagristà. El 1981, en una Espanya inestable política i econòmicament, aquest escriptor i historiador català va tenir una visió molt clara i és ajudar a la creació d'ocupació, proposant la mirada sobretot en les persones més vulnerables perquè tothom té dret a tenir accés a una feina digna. Anys més tard, el 1997, es van crear aquests premis que porten el seu nom i dels que volem que avui tots i totes vosaltres gaudiu, uns premis que, recordem, tenen dos eixos principals, un per a la idea més innovadora a l'hora de crear ocupació digna i l'altre
dedicat a la millor trajectòria. Així que, si us sembla, comencem aquesta gala agraint als organitzadors que fan possible aquests premis, òbviament a la Fundació Acció Solidària contra l'Atur, però també al Consorci de la Zona Franca de Barcelona i a la Fundació La Caixa. I per això saludo Adriana Casademont, presidenta de la Fundació Acció Solidària contra l'Atur, Pere Navarro, delegat de l'Estat al Consorci de la Zona Franca de Barcelona, i Francesc Ventura, director del programa Incorpora de la Fundació La Caixa, que estan aquí presents en aquest escenari. Per començar, donem la paraula a Adriana Casademont, que donarà el tret de sortida d'aquests Premis Pinyol amb unes paraules de benvinguda després d'aquest vídeo d'Acció Solidària contra l'Atur. Estem aquí per ajudar a tirar endavant somnis en moments difícils, a fer-los realitat, a que les persones s'aixequin cada dia il·lusionades per anar a la feina, a convertir l'atur i les situacions de treball precari en emprenedoria. Donem el primer impuls en forma de crèdit sense interessos a qui vol autoocupar-se, prioritzant a aquelles persones que pertanyen a un col·lectiu vulnerable. Les acompanyem perquè el seu projecte tingui el major èxit possible i valorem les competències personals i l'impacte social que pot generar. Una oportunitat que hem donat a més de 16.000 persones des del 1981. Tot això és possible gràcies a la Roda de la Solidaritat i a un equip de voluntaris i voluntàries de diferents sectors, reforçat per un equip tècnic de persones professionals en actiu i el suport econòmic i de col·laboració d'empreses i particulars. Gràcies per fer-ho realitat. Acció Solidària contra l'Atur. Més de 40 anys treballant per donar molta feina. Bona tarda a tothom. En primer lloc, voldria tenir un record molt especial per a totes les víctimes de la Dana València i les persones i famílies que estan vivint uns moments tan difícils. Per tots ells, tota la nostra força, el nostre record i la nostra solidaritat. Moltes gràcies, amics i amigues d'Acció Solidària, per acompanyar-nos en un dia tan important per nosaltres com és aquesta 27a edició del lliurament dels Premis Pinyol al foment de l'ocupació. Com deia la mare Teresa de Calcuta, no puc parar de treballar, tindré tota l'eternitat per descansar. I això és el que volem a Acció Solidària, fer feina per donar feina. Volem que tothom tingui una vida digna, amb un treball on es pugui desenvolupar a nivell personal i professional, per esdevenir un major progrés i una societat més justa i sostenible. En definitiva, volem posar el nostre gra de sorra per construir un món millor. Aquesta també és la missió dels Premis Pinyol, amb els que volem reconèixer l'esforç en la trajectòria i la capacitat d'innovació en la creació de feina digna i en la inserció laboral de persones en risc d'exclusió. Acció Solidària portem, com ja us ha explicat la Mònica, portem 43 anys donant suport i acompanyament a persones que estan a l'atur o en situació vulnerable, donant-los préstecs sense interessos per poder-se autoocupar. Aquest any hem acompanyat a més de 80 persones, creant més de 32 llocs de treball i atorgant 168.000 euros en préstecs. En el decurs de la nostra història, des de l'any 81, hem finançat més de 14.000 projectes amb més de 19 milions d'euros, consolidant més de 16.000 llocs de treball. Al retornar aquests préstecs ens serveixen per atorgar-ne de nous fent el que anomenem la Roda de Solidaritat. Avui venim a reconèixer la tasca de les entitats que, com nosaltres, ofereixen suport i oportunitats a persones amb risc d'exclusió, amb 2 premis d'innovació i de trajectòria. Durant aquests 27 anys que portem atorgant aquests Premis Pinyol, ha sigut una gran oportunitat per nosaltres perquè hem comptat amb un observatori de coneixement privilegiat. Seleccionar els 2 guanyadors d'aquesta edició ha estat realment complex i vull agrair sincerament la tasca del jurat, que com sempre ha estat excel·lent, justa i rigorosa. Al mateix temps, agrair la comissió organitzadora d'enguany, que fa possible que aquest acte sigui exitós i agradable per tots. Comptarem més endavant amb la companyia de les 2 entitats que varen guanyar el guardons l'any passat.
un és Integra Pirineus i Obrim Portes. Ens agradarà molt escoltar tota la seva experiència des d'aleshores que varen guanyar el premi, com han evolucionat en aquest any. Serà una gran oportunitat per tots poder-los escoltar. Celebrar aquest acte al Palau Macaya ens honora i agraïm al seu director, senyor Josep Oller, que ens hagi obert les seves portes un any més. Gràcies. I aquests premis no serien possibles sense la col·laboració de la Fundació La Caixa i el Consorci de la Zona Franca, amb la presència del senyor Francesc Ventura, director del programa Incorpora de Fundació La Caixa, que patrocina el Premi a la Trajectòria, i del senyor Pere Navarro, delegat especial del Govern de la Zona Franca, que patrocina el Premi de la Innovació. També voldria fer una menció especial als caputxins, que han estat al nostre costat des dels orígens i que ens cedeixen el seu espai per desenvolupar la nostra feina. I, com no, la conductora de l'acte, la Míriam Frank, periodista amb una llarga trajectòria a la ràdio, especialment a Onda Cero, que tan generosament ens ofereix el seu talent per fer d'aquesta tarda una estona inoblidable. La Míriam ja és la nostra amiga, com tots vosaltres. I per acabar no puc deixar d'esmentar els 4 pilars bàsics de la Fundació Acció Solidària, format per persones bones i generoses, que són imprescindibles per avançar. Cada petit pas i gest que fan són la grandesa de la nostra Fundació. En primer lloc, els donants, que són el motor imprescindible per la nostra missió. Gràcies als donants i a la seva generositat podem anar endavant i poder ajudar a moltes persones a tenir una feina digna. En segon lloc, els voluntaris, imprescindibles, que analitzen i acompanyen els beneficiaris donant-los recolzament en tot el procés d'emprenedoria, des d'abans de crear la seva empresa, durant i després. Són el suport totalment necessari per als beneficiaris. En tercer lloc, l'equip tècnic, que és l'engranatge necessari perquè tot funcioni amb professionalitat i saber fer. Comptem amb persones excel·lents. I en quart lloc, el patronat, que hem anat renovant i reforçant amb un equip de persones sèries, rigoroses i rellevants. Totes elles enfocades a la recerca de recursos i aliances amb altres entitats, marcant l'estratègia i el futur de la nostra entitat. A tots, moltíssimes gràcies, perquè res seria possible sense la vostra generositat i el vostre treball constant, i sobretot la passió i entrega que poseu amb tot allò que feu. I tal com deia Confuci, no té gens d'importància com de poc a poc es vagi, sempre i quan no t'aturis, mai t'aturis. Per tant, seguim fent camí, no ens aturarem. Us animo a que ens coneixeu millor, a què col·laboreu amb nosaltres, com a voluntaris o ajudant-nos a sostenir econòmicament la Fundació o a través de donacions o llegats solidaris. I estant aquí avui amb nosaltres ja és, sens dubte, una altra manera de fer-nos i donar-nos suport i costat. Així doncs, benvingudes i benvinguts de tot cor i gràcies per ser-hi. Espero que tingueu una molt bona vetllada. Gràcies. Adriana Casademunt, moltíssimes gràcies per aquestes paraules i de veritat, enhorabona per la feina tan necessària que feu. Donem ara el torn de paraula a Pere Navarro, delegat de l'Estat al Consorci de la Zona Franca. Endavant. Bé, molt bona tarda. Adriana Casademunt, presidenta, Francesc Ventura, Josep Oller, director del Palau Macaya, l'amic també Jaume Lanaspa, que ens ha acollit aquí moltes vegades. De fet, aquest és un dels actes més agraïts que hi pot haver, perquè entregar uns premis, penso que no puc dir els guanyadors perquè deu ser sorpresa, però m'han donat un sobre amb un nom, però no puc dir. Però, en primer lloc, donar l'enhorabona. L'enhorabona no només als guanyadors, sinó també, sobretot, a l'entitat, l'Acció Solidària contra l'Atur, que és la que fa que tot això sigui possible, al final. La que relliga tot un món, que és un món que viu amb dificultats i que el que fa és produir noves oportunitats per persones que ho han tingut i ho tenen molt difícil, molt complicat. I us preguntareu què fa el Consorci de la Zona Franca aquí entregant un premi i patrocinant aquest acte. Segurament molta gent es preguntarà què és el Consorci de la Zona Franca.
Per explicar-ho d'una manera molt breu, el Consorci de la Zona Franca és una empresa pública, dic perquè val la pena que se sàpiga, perquè realment és una empresa pública que té una governança molt participativa. Hi ha un plenari que és com una espècie de Parlament, i en aquest plenari que presideix l'alcalde, jo soc el vicepresident primer i actuo de president executiu d'aquesta empresa pública, em nomena el Consell de Ministres a mi, però tenim 4 representants al Govern de l'Estat, 2 representants al Govern de la Generalitat, un representant de cada partit polític present a l'Ajuntament de Barcelona, les patronals, els sindicats, la Renfe, el Port, tothom. I després de dir això, el que us he de dir és que les decisions que prenem en aquest plenari són gairebé per unanimitat sempre. Per què? Perquè nosaltres hem creat un espai de consens social, polític, econòmic, per aconseguir alguna cosa semblant a el que feu vosaltres cada dia, per aconseguir crear oportunitats perquè la gent pugui ocupar llocs de treball amb treballs de qualitat i de llarg recorregut. Ara, per exemple, estem treballant d'una manera molt clara amb la indústria 4.0, el que significa la sensòrica, la robòtica, la intel·ligència artificial, l'internet de les coses, impressió 3D, totes aquestes tecnologies que fa molt poc temps eren alguna cosa que passaria en el futur, però ara ja està passant en el present i impregnen l'activitat econòmica de moltes de les empreses, de la majoria de les empreses que hi ha a casa nostra i de la majoria de les empreses que estan actuant a nivell internacional. I per això nosaltres volem ser l'avantguarda, des de lo públic, però amb contacte molt intens amb el món privat, volem ser l'avantguarda, els exploradors d'aquestes noves tecnologies, d'aquestes noves oportunitats i oferir això no només a la gent jove que s'està formant o que ha acabat la seva formació, sinó també tota aquella gent que es vol reinventar després d'una vida laboral llarga i profitosa i vol dir, m'agradaria tornar a començar. I m'agradaria tornar a començar amb alguna cosa molt innovadora. I la demostració és que en l'any 2019 vam crear la primera incubadora d'impressió 3D d'Europa. S'han incubat. Incubar vol dir que unes idees que han tingut unes persones es transformen en una empresa, es transformen en un producte o en un servei que pot entrar al mercat i generar ingressos econòmics i generar negoci en el millor sentit de la paraula. S'han incubat més de 100 empreses en aquesta incubadora que portem des del 2019. L'any passat vam crear una incubadora de logística 4.0. Hi ha unes idees fantàstiques, la gent inventa unes coses realment extraordinàries i aquesta logística 4.0, la logística està molt present a la nostra vida. Durant la pandèmia ha sigut el que ha fet funcionar el món. Si no haguéssim tingut una logística funcionant, s'hagués aturat tot, absolutament, i en canvi no va ser així. Hi va haver un problema sanitari, hi va haver un problema econòmic, però les coses arribaven on havien d'arribar quan es necessitaven. I hem creat un edifici que és el D-Factory, que no sé si puc convidar que el visitin, que està allà al polígon industrial de la Zona Franca. És un edifici de 17.000 metres quadrats dedicat justament a la indústria 4.0. Tenim 35 empreses treballant allà, grans i petites, i estan treballant no només cadascuna a la seva parcel·la, sinó sobretot estan interaccionant entre elles. Però a més, el Consorci, a part d'aquesta vocació i d'aquest servei sobre la promoció econòmica, sobre crear oportunitats, evidentment també té una vessant social molt important. Nosaltres no podríem aïllar-nos allà en el polígon industrial, en la marge esquerra del Delta del Llobregat, aigües avall, no podríem aïllar-nos allà sense saber que hi ha moltes persones que estan en dificultat, que hi ha moltes persones que necessiten, igual que el que estem creant amb la nova economia, amb la nova indústria, que necessiten tenir una oportunitat per poder tenir uns ingressos i finalment per poder tenir una vida digna. Però és que, a més, també us diré, una de les darreres decisions que ha pres el Consorci de la Zona Franca és que teníem terrenys per construir habitatge, per vendre i perquè es construís habitatge, i aquests terrenys, estem parlant de 2.000 habitatges, aquests terrenys els hem posat a disposició de l'Ajuntament de Barcelona perquè l'Ajuntament de Barcelona faci habitatge públic assequible. Per tant, estem parlant de feina, estem parlant de treball, estem parlant de vida digna, però també estem parlant
d'un tema que, com sabeu, impacta molt clarament a la vida dels ciutadans i les ciutadanes, que és el dret a l'habitatge. Doncs també des d'una empresa pública que el que fa és promoció econòmica, també és capaç de posar tots aquests terrenys al servei en aquest cas de l'Ajuntament, de les institucions, per poder fer aquest habitatge a l'abast de tothom. Per tant, molt contents d'estar aquí, enhorabona als premiats, sigui qui sigui, i una interpretació lliure d'una frase de Nelson Mandela, que és que, diguem-ne, el grau de solidaritat i de justícia d'una societat es medeix justament de com tracta a les persones més vulnerables. I aquí estem avui en el centre de donar oportunitats justament a les persones més vulnerables, així que enhorabona, continueu treballant també com heu fet fins ara. Gràcies. Pere Navarro, delegat de l'Estat al Consorci de la Zona Franca de Barcelona, moltes gràcies i és veritat, recomanable visitar el D-Factory. I tant, com vulgui. Imperdonable que m'hagi oblidat de la Míriam Frank. Imperdonable. Perquè col·laborem amb un programa que es diu Ciutat Solidària i donarem els premis, sigui qui sigui, perquè tampoc ho sabem, però donarem uns premis a entitats que justament estan col·laborant amb el tema de la Ciutat Solidària i, per tant, jo voldria també agrair el compromís als mitjans de comunicació amb què fer que les persones viuin més dignament. Disculpa'm una vegada més, però amb la Míriam ens veiem molt sovint i justament també amb actes, diguem-ne, de tipus solidari. Res més, així que moltíssimes gràcies. Doncs moltíssimes gràcies. Donem ara el torn de paraula a Francesc Ventura, director del programa Incorpora de la Fundació La Caixa. Endavant. Molt bé, bona tarda a tothom. Molt content d'estar un any més a l'entrega dels Premis Pinyol. Mireu, els que treballem en el món social sempre intentem buscar fórmules que ajudin a millorar aquest món, que generin projectes que generin impacte social i que siguin sostenibles. Durant els anys que vaig estar treballant en un projecte, el programa Intervenció Comunitària Intercultural, que el Jaume Balanes coneix perfectament, vaig tenir la sort de treballar amb el mestre Marco Marchioni, un referent al treball social, que ell sempre deia que el que transforma la societat, el que transforma una comunitat o una societat, no són els projectes, el sumatori de projectes, sinó el que hi hagi un procés. En certa forma, el procés és l'element vector del qual hi ha els projectes. Però el que realment és... Els projectes al final tenen una data d'inici i una data de final, mentre que un procés significa una trajectòria i significa, amb la innovació, anar perdurant amb el temps. Aquesta és una mica la filosofia que tenen els programes de la Fundació La Caixa. Són programes de llarg recorregut, tots els programes que ara estan en marxa, programes socials, tenen entre 16 i 18 anys i són programes que, en la mesura que tenen una avaluació continuada, permeten millorar, innovar i, per tant, anar aconseguint cada vegada més impacte. Des de la Fundació donem suport a ASCA perquè coincidim en 2 punts. En primer lloc, des del programa Incorpora, amb la missió d'ajudar a trobar feina a persones vulnerables, persones que tenen més dificultat per l'accés al treball. Amb la missió aquesta coincidim. Però també coincidim amb l'estratègia de l'entitat, perquè, us deia abans, aquests programes de llarg recorregut i el fet que estiguem aquí a la 27a edició dels Premis Pinyol vol dir que també és un projecte de llarg recorregut i, per tant, això al final acaba donant prestigi a les entitats a les quals se presenten, el fet que sigui un procés de tants anys. Al final, donar un premi a la trajectòria i a la innovació acaben sent 2 elements que van de la mà, perquè per mantenir la trajectòria ha d'haver-hi una permanent adaptació al context i, per tant, anar a innovar. Jo crec que van molt de la mà. Quan fem la distinció a les entitats que avui es donen el premi, estem, en certa forma, reconeixent a 3 agents. Per una banda, a les pròpies entitats i als tècnics, que a través de la seva feina dissenyen els seus itineraris d'inserció laboral en les persones, treballen en xarxa, amb institucions públiques, amb altres entitats i proporcionen al final un suport integral a les persones. Estem dient inserció sociolaboral perquè és enfocament a la feina però també tot un recolzament que necessiten aquestes persones. I a més una feina imprescindible que és sensibilitzar les empreses. Al final jo crec que les entitats acaben sent agents de canvi
perquè amb aquesta feina que estan fent per trobar feina a les persones, amb les empreses, estan sensibilitzant a que les empreses tinguin equips més diversos. En segon lloc, per tant, també estem reconeixent en aquestes empreses que aquesta incorporació de persones no ho fan per un valor humanista, que sí, òbviament que sí, però no ho fan, sinó perquè al final el que estan fent són cobrint les seves vacants. Per tant, són necessitats i per altra banda també acaba sent una estratègia de mercat. Una societat cada vegada més diversa necessita tenir equips diversos per poder donar solucions creatives a aquests clients en productes i serveis que volen diversitat. I el tercer agent al qual estem premiant, i de fet és l'objecte de tots, són els protagonistes, les persones que acaben trobant la feina. Són unes persones que el que acaben veient les empreses és que quan incorporen aquestes persones, incorporen persones que són molt agraïdes per la feina, per l'oportunitat que se'ls ha donat, són persones que tenen un esperit de superació, d'esforç, que potser no tenen altres persones, per aquest agraïment que tenen. Jo crec que les empreses, quan en el programa Incorpora, quan busquen persones, et diuen sobretot donen persones amb actitud. El que busquen és l'actitud. Ja les formarem, el que volen és actitud, i aquestes persones responen amb aquesta actitud. I el fet que aquestes persones responguin així ajuden a trencar, són també a si mateixos agents de canvi. Aquestes persones que troben aquesta feina són agents de canvi perquè ajuden a que les empreses trenquin normalment els estigmes i barreres que hi ha amb aquestes persones i per tant les valoren per les seves capacitats i no, si parlem de persones amb discapacitat, amb les seves dificultats que tenen. I per això és important que hi hagi entitats que treballin per la inserció laboral i d'aquí jo diria que la importància d'aquests premis. Per tant, no em queda més que felicitar a ASCA per aquesta iniciativa, per aquesta 27a edició i esperant que aquestes entitats que avui premiem segueixin alimentant aquest procés que van començar fa 27 anys. Moltes gràcies. Francesc Ventura, director del programa Incorpora de la Fundació La Caixa, moltíssimes gràcies. Aquests premis, més enllà del reconeixement que suposa per a les empreses i persones que ajuden a d'altres persones a trobar una feina digna, doncs també les ajuden econòmicament, perquè en molts casos són empreses petites. I per això volem saber ara i parlar amb els dos guanyadors de l'anterior edició per saber com els hi ha anat aquest any. Estem parlant de la cooperativa Obrim Portes, que va aconseguir el 2023 el Premi a la Innovació. És una cooperativa que treballa amb joves extutelats per garantir el seu dret a l'habitatge. També parlem d'Integra Pirineus, que va ser premiada l'any passat amb el Premi a la Trajectòria, i és que en els seus 12 anys d'història, treballant en benefici de persones amb discapacitat intel·lectual o trastorns de salut mental, i generen llocs de treball en la gestió de boscos. I de moment, per saber com els hi ha anat aquest any, demanem la presència en aquest escenari d'Eric Morros, president de la cooperativa Obrim Portes. Obrim Portes és una cooperativa sense ànim de lucre situada a Lleida, que té com a objectiu la millora de l'accés a l'habitatge per persones que no tenen aquest dret garantit. Des d'una vessant social, utilitzem alternatives d'accés a l'habitatge com la masoveria urbana com a eina d'empoderament, d'inclusió i de transformació social, on realitzem la nostra intervenció a partir de les necessitats de les persones amb qui treballem. Una de les alternatives d'accés a l'habitatge que utilitzem és la masoveria urbana. Aquesta és un acord entre una persona propietària d'un habitatge que requereix d'unes rehabilitacions i una persona masovera, que a canvi de col·laborar en les millores d'aquest habitatge té una carència de lloguer. En primer lloc, acompanyem en la rehabilitació d'habitatges en desús mitjançant masoveria urbana. També realitzem gestió immobiliària ètica, amb clàusules justes i no especulatives per col·lectius en risc social. Realitzem formacions en oficis de l'àmbit de la construcció, com la paleteria, la pintura o manteniments. Per últim, hem creat una brigada de professionals de la construcció com a eina d'inserció laboral, que treballa tant en projectes propis com donant servei a tercers. Des de la seva fundació l'any 2021, la cooperativa ha obtingut la cessió de 16 habitatges i n'ha comprat 4 més.
Actualment són 8 persones treballadores a la cooperativa, 4 persones tècniques i 4 treballant en la brigada de professionals. En total, actualment, acompanyem una 60 de persones. Un dels darrers projectes realitzats va ser la rehabilitació integral d'un habitatge, on actualment hi viu una família de 5 membres. L'habitatge estava en desús des de feia 20 anys i després de 6 mesos de tasques de rehabilitació, ara és un habitatge digne i assequible. Aquest va ser el projecte on vam destinar els Premis Pinyol obtinguts l'any passat. Per últim, aquest és el proper gran repte. Consisteix en l'edifici adquirit per la cooperativa. Té 4 apartaments que aniran destinats a joves extutelats i dones en situació monomarental i tenim previst acabar-los durant 2025. Seguim obrint portes. Bé, bona tarda a tothom. En primer lloc, agrair que se'ns hagi convidat a venir als Premis d'enguany. Nosaltres l'any passat vam ser els guanyadors del Premi d'Innovació i va ser un premi que ens va ajudar molt a poder seguir mantenint la línia de la cooperativa d'Obrim Portes, que és un projecte molt jove, però que mica en mica ha anat creixent i en part gràcies a actuacions com els d'ASCA, que ens ha ajudat a seguir impulsant la cooperativa. Nosaltres, el projecte neix, som educadors socials, venim del món social i d'alguna manera la cooperativa ha sigut el somni de 2 educadors que no estan massa conformes amb les dificultats d'accés a l'habitatge que tenien les persones amb qui treballàvem i, per altra banda, amb el gran nombre d'habitatges en desús que trobàvem als pobles i a les ciutats. Ajuntant aquests conceptes vam conèixer el concepte de la masoveria urbana, que és aquest intercanvi entre un propietari d'un habitatge en desús i, per altra banda, una persona que necessita de poder accedir a un habitatge i, a canvi d'una carència de lloguer, aquesta persona que vol accedir a l'habitatge col·labora en les rehabilitacions a realitzar. Vam poder fer un primer projecte pilot amb l'Ajuntament de Lleida, però en aquest primer projecte pilot ens vam adonar que havíem de subcontractar molta gent en una rehabilitació, el paleta, l'electricista, el llauner, el fuster, i aleshores, un cop ens vam constituir com a cooperativa, vam creure que era convenient de poder crear aquesta brigada de persones treballadores de la construcció i incloure-la en la pròpia cooperativa. Abans d'entrar ho comentava amb amics que vam conèixer l'any passat i amb les persones que ens van acompanyar durant el procés del premi de mes i ho comentàvem, que l'any passat quan vam venir aquí érem 2 persones tècniques i 2 persones treballadores de la construcció. Enguany som el doble de persones, tenim el doble de pisos, és a dir, que d'alguna manera, en part gràcies als Premis Pinyol, hem pogut fer tot aquest recorregut i esperem que l'any que ve, no crec que ens convideu perquè ja hi haurà altres guanyadors que podran explicar la seva experiència, però si ens tornem a veure espero que puguem seguir explicant com ha anat la cooperativa i que ha seguit creixent gràcies en part a totes aquelles persones donant que col·laboren amb Acció Solidària contra l'Atur, aquelles persones voluntàries que fan els acompanyaments com ens van fer nosaltres durant tots els premis i que aconsegueixen això, que petits somnis, que llavors que de tant en tant es planten sense saber com anirà la cosa, acabin creant això, llocs de feina dignes, com comentàvem, habitatges dignes i assequibles i, en definitiva, seguir garantint aquells drets que són bàsics. Gràcies i bona tarda a tothom. Eric Morros, moltíssimes gràcies per aquestes paraules i enhorabona per un premi que crec que és ben merescut i per seguir lluitant per garantir aquest accés a l'habitatge. També volem saber com els ha anat aquest any a Integra Pirineus i per això demano la presència del seu president, Urgell Escrivà.
Des d'Integra Pirineus treballem per la inserció social i laboral de les persones en situació de risc d'exclusió, especialment aquelles amb discapacitat i trastorns de la salut mental, amb l'objectiu de proporcionar un treball adaptat a les seves capacitats. La nostra línia principal de treball és la gestió forestal sostenible, que ens ocupa el 70% de les jornades de treball a l'any. Als nostres boscos hi ha molta feina a fer i moltes persones amb necessitat de treballar, però els recursos són limitats. El Pirineu s'ha anat despoblant en l'últim segle i molts prats que estaven conreats o on hi havia bestiar ara han passat a ser bosc. La desaparició d'aquestes activitats fa que el bosc creixi desmesuradament i per això augmenta el risc de propagació d'incendi. Hi ha moltes hectàrees de bosc que necessitarien una intervenció urgent, però amb els recursos que tenim no podem gestionar-les totes. La gestió forestal sostenible no sols ajuda a prevenir la propagació d'incendis, a més, ajuda a fomentar la biodiversitat, a millorar la conservació de la fixació de CO2 i a la retenció d'aigua. Integra Pirineus va néixer per la necessitat de fer gestió forestal sostenible als nostres boscos, així com de l'oportunitat d'aprofitar la fusta que s'extreu del bosc per poder produir biomassa, i amb aquesta alimentar les calderes de biomassa forestal que hi ha a la nostra comarca. En aquesta comunitat de veïns de la Seu d'Urgell tenen calefacció i aigua calenta gràcies a la caldera de biomassa que tenen instal·lada al soterrani. Per això, periòdicament, un dels nostres camions els hi subministra estella. Passa el mateix a l'Hospital de la Seu d'Urgell, on fa 5 anys van deixar aparcada la caldera de gasoil i ara funcionen amb una de biomassa. Què aporta aquesta tasca a les persones que hi treballen? El primer que aporta és l'oportunitat de poder treballar, de tenir un sou, de tenir unes rutines, l'oportunitat de socialitzar-se, de fer, formar part d'una comunitat, en aquest cas d'Integra Pirineus. Yo hace 3 años y medio aproximadamente que estoy. Nosotros generalmente trabajamos pura y exclusivamente en el bosque, salvo algunas faenas que nos toca hacer en algunos cierto tipo de lugares como franjas de contención para que no se incendie el bosque, y aparte de talar, el otro tipo de trabajo que hacemos es ese. Un trabajo un poco duro, pero te compensa. Yo estaba pasando un mal momento laboral y me salió esta oportunidad y la aproveché. Pasamos de todo: frío, calor, risa, la amargura, es la faena de la montaña. Me ha cambiado la vida y la manera de agradecérselo es cumplir. Moltes gràcies també per convidar-nos a explicar el que hem pogut fer amb els Premis Pinyol. Com heu vist en el vídeo, nosaltres som una fundació que treballem per la inserció de les persones amb risc d'exclusió, especialment les que tenen una discapacitat intel·lectual o un trastorn de la salut mental, que viuen a les comarques de l'Alt Urgell i de la Cerdanya. I treballem amb 3 grans línies. Una és la laboral, que és on tenim una empresa d'inserció i un centre especial de treball que ens dediquem majoritàriament a projectes de gestió forestal sostenible al Pirineu, i després tenim una àrea sociolaboral on acompanyem a persones a trobar feina fora d'Integra Pirineus, en el mercat ordinari, i una altra àrea social on treballem perquè les persones puguin dur al màxim una vida independent. Dins d'aquesta àrea de gestió forestal sostenible, el que fèiem majoritàriament fins l'any passat en aquestes dates, nosaltres oferíem serveis tant a propietaris de boscos públics com privats i de la fusta que n'extreiem, que era majoritàriament pi, produïem biomassa per alimentar calderes. Llavors, hi havia un altre tipus de boscos, quan s'havia de tallar roure o alzina o d'altres tipus de fustes, que no els hi teníem nosaltres una sortida. I llavors, pensàvem en produir llenya per llar de focs o per estufes de les cases, i vam presentar el premi a aquesta convocatòria dels Premis Pinyol d'Acció Catalana contra l'Atur, i llavors el que vam aconseguir va ser una primera màquina que ens ha ajudat a processar aquesta llenya, va ser el primer impuls. Llavors, durant aquest any hem anat comprant diferents màquines
i a hores d'ara ja hem fet una campanya publicitària i oferim llenya de faig, d'alzina i de roure, la poden comprar a través de la web. Hem venut més de 40 tones amb el poquet trosset d'hivern que portem, d'hivern, de tardor, de fred, i a més hem fet unes caixes de fusta que subministrem a diferents gasolineres del nostre territori, concretament amb 7. I això és una nova línia que esperem que pugui tenir un recorregut molt llarg i que un dia pugui acollir a persones que potser ja no és el moment que puguin estar al bosc perquè la feina del bosc és molt exigent, o d'altres perfils de persones que puguin quedar al cobert només treballant exclusivament amb la línia de la llenya. Avui el que ens permet és que tots aquells dies de pluja, que els últims anys no n'hi ha hagut gaires, però aquest any n'hi ha hagut molts, i en alguns llocs massa, tots els dies que hi ha hagut pluja ha permès que tots els treballadors, en lloc de quedar al magatzem o d'anar a casa, poguessin anar al cobert, i al cobert han estat preparant aquesta llenya que s'ha anat repartint a les diferents calderes. També una cosa molt important que ha passat aquest any a Integra Pirineus, que potser no és un resultat directe dels Premis Pinyols, però sí indirecte perquè cada vegada prenem més força i ens encoratja més a seguir endavant, és que estàvem en un viver d'empreses que hi havia a la Seu d'Urgell i actualment hem agafat un local propi, que és una planta baixa, i això ens ha donat molta més visibilitat, ens ha donat a conèixer a la gent de la Seu i de la comarca, i també és un aparador per vendre aquesta llenya. I res més. Moltes gràcies i a continuar convocant Premis Pinyol perquè moltes altres entitats puguin tenir aquesta oportunitat. Merci. Urgell Escrivà, directora d'Integra Pirineus, també moltíssimes gràcies. Enhorabona per la feina que feu i per molts més anys de trajectòria. I ara sí, ha arribat el moment que tots i totes esteu esperant i és anunciar el nom, saber qui són els guanyadors i guanyadores d'aquest any. Qui té la feina és el senyor Antonio Martínez del Hoyo, secretari del jurat d'aquests premis. Ell serà l'encarregat i és el que té el paper més important d'aquesta tarda. Bona tarda. Anem a llegir l'acte de la reunió del jurat dels Premis al Foment de l'Ocupació Josep Maria Pinyol en la seva 27a edició, que convoca Acció Solidària contra l'Atur amb el suport de la Fundació La Caixa i el Consorci de la Zona Franca de Barcelona. L'acte diu: reunits a Barcelona el dia 7 de novembre de 2024, els membres del jurat d'aquests premis, que està format per Jesús Arribas com a vicepresident de la Fundació, Àngels Calveras, Joan Fàbrega, Montse Martí, Montse Novell, Ampar Porcel, Albert Recio, Ana Begoña Ruiz i Antonio Martínez del Hoyo com a secretari, ha acordat concedir el Premi a la millor iniciativa innovadora contra l'atur, dotat amb 10.000 euros, al projecte Nou Centre de Producció Imperfect, presentat per l'empresa d'inserció Imperfect SL. El Premi a la trajectòria a favor de l'ocupació laboral, dotat també amb 10.000 euros, a l'entitat Bona Voluntat en Acció. Finalment, el jurat manifesta que, atesa la qualitat dels projectes presentats, li ha estat difícil escollir el més destacat pel seu caràcter innovador i creador de llocs de treball. Pel que fa a la trajectòria de les entitats presentades, reconeix el jurat la tasca desenvolupada en la lluita contra l'atur de tots ells. Res més, venen a continuació les signatures dels membres del jurat. Gràcies. Doncs moltíssimes felicitats a tots dos, per començar per aquest Premi a la Innovació a favor de l'ocupació laboral a És Imperfect Food pel seu projecte Nou Centre de Producció És Imperfect. Recullen el premi Marta Carrera, responsable de l'obrador, i Agustina Martínez, responsable d'acompanyament a les persones d'És Imperfect. Entrega el premi al senyor Pere Navarro.
Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, estem molt emocionades. Nosaltres som una petita representació de Desimperfect, és una empresa d'inserció ubicada al Prat. Marta fa la feina, és la responsable del nostre nou centre de producció. Jo sóc la persona d'acompanyament a les persones, també educadora social, com l'altre company que s'ha presentat abans. I venim una mica a explicar-vos, ja que estem que hem guanyat, una mica a parlar en nom de tots els nostres companys que estan allà a l'obrador treballant. Fins les 10 de la nit, treballant. Fins a les 10 de la nit i fent els potitos per al banc, per a tots els punts de distribució gratuïta d'aliments, que això, també la felicitació per a ells. Llavors, nosaltres, en nom de Desimperfect, és un gran honor rebre aquest reconeixement en el marc dels Premis Pinyol, al foment de l'ocupació. Aquest premi simbolitza molt més que un reconeixement a la nostra feina. És per nosaltres una celebració de l'impacte que podem generar quan unim esforços per construir una societat més justa i inclusiva. En un context on una de cada 4 persones a casa nostra té dificultats per cobrir les seves necessitats alimentàries, les taxes d'atur són molt elevades i preocupants i també es malbarata un terç del menjar que es produeix. És Imperfect, el que volem és demostrar que a través de la inserció sociolaboral és possible crear oportunitats reals per a les persones que més ho necessiten, mentre promovem la sostenibilitat amb la lluita contra el malbaratament alimentari. Imperfect és una marca de conserves inclusiva, valenta i lluitadora, presents a tots els àpats, tant per a aquelles persones que poden escollir els productes Desimperfect en la seva compra, com aquelles persones que reben aliments com la compota de verdures que parlàvem ara o la de poma a punts de distribució gratuïta d'aliments. Aquest premi és fruit del compromís i la dedicació del nostre equip, dels col·laboradors, de les persones que han confiat en el nostre projecte des del principi i del treball en xarxa que ens permet connectar recursos, coneixements i persones per fer realitat la nostra visió. En aquesta xarxa comptem amb l'administració pública, empreses privades, entitats del tercer sector que aposten per models transformadors. Volem destacar la feina també que fem al costat de la nostra pagesia, posant en relleu la seva situació de precarietat extrema que viuen. Junts podem arribar més lluny i generar impactes més significatius. Volem agrair especialment a Acció Solidària contra l'Atur per reconèixer i impulsar projectes com el nostre. Ens omple d'orgull formar part del conjunt de projectes guanyadors, sabent que la feina no ha estat fàcil. Gràcies als membres de jurat per haver apostat per Desimperfect. També en volem felicitar els projectes que no han resultat guanyadors en aquesta edició i animar-los a continuar amb la seva tasca. Que amb la seva tasca també aquests projectes aposten per treballar situacions innovadores per garantir una ocupació digna per a persones que ho tenen molt difícil i que gràcies a una oportunitat laboral poden transformar no tan sols la seva vida, sinó també la de la seva família. Fa tan sols 8 mesos, ara la deixo a Marta. Ara també us volia comentar que estàvem al barri de Sant Cosme, al Prat de Llobregat, és un barri que té molta gent que necessita feina, i ara ens hem traslladat amb un obrador quasi de 1.500 metres quadrats també al Prat de Llobregat, a prop de la zona franca. Portem 8 mesos de trasllat i de noves maquinàries, nous projectes. També volem que aquestes instal·lacions si creen molt impacte, no? Al final també és el que arriba a tothom. També aquest centre que s'esdevingui un espai de referència per a la transformació d'aliments al nostre territori i per això us necessitem a tots, a tots que estigueu comprant les conserves Desimperfect als supermercats o allà on sigui, allà on les venem, per donar aquest impacte. I també quan més col·laboracions tinguem, millor, perquè també ens dediquem també a salvar aliments. Nosaltres som una empresa d'inserció laboral, estem sota el paraigua de la Fundació Espigoladors, però alhora també el que fem és lluitar perquè els aliments no es llencin, bàsicament. Per això ens dèiem és imperfect, perquè tots els aliments imperfectes que no poden vendre's per mida o perquè està excedents de producció, nosaltres el que fem és transformar-los en conserves vegetals. Conserves vegetals que són molt saludables i alhora són de proximitat. I alhora també poden arribar
a totes aquelles persones que ho necessitin. Res, doncs, continuar treballant amb força i també farem la inauguració per todo lo alto, si volem. L'any que ve, el 2025, esteu tots convidats, ja farem una llista d'assistents també perquè quan més difusió hi hagi, doncs molt millor per nosaltres, que tothom coneixi l'empresa. I res, agrair també a la nostra fundadora, la Mireia Barba, i directora de Gimperfect, que avui no està que amb avui no està nosaltres. aquí perquè està fent una altra tasca també per aconseguir finançament i per aconseguir tot allò que ens cal per aquest obrador que s'han invertit molts diners. Per això que també aquesta ajuda d'aquests diners ens serviran també per fer noves màquines i nous projectes que en tenim moltíssims. Ara ja som quasi 30 persones d'inserció i 8 tècnics, no em sembla? Sí. Bueno, esperem que l'any que ve puguem explicar més coses i encara hi hagi més gent i puguem fer no 2 torns, no 3 torns per la nit. Doncs moltes gràcies i molt emocionada, de veritat, perquè és l'orgull que ens fa aixecar-nos cada matí d'obrir la persiana i saber que estem ajudant a la gent i estem fent un impacte també ambiental super bo. Gràcies, moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs enhorabona de nou i enhorabona també a Bona Voluntat en Acció pel Premi a la Trajectòria a favor de l'ocupació. Recull el premi Aurora Maedero, presidenta de l'associació. Entrega el premi al senyor Francesc Ventura. ¿Sí? Bueno, això és un regal de Nadal. Estem super contents. No us lo podeu imaginar, perquè anaven justet de números i això és el millor regal de Nadal que tenim. Molt agraïts als Premis Pinyol, molt agraïts. I ens hem donat compte que tenim moltes similituds amb el senyor Pinyol, al qual té nom els Premis Pinyols. Nosaltres som una ONG que portem 27 anys treballant al Poble Sec, treballant per la inserció sociolaboral, i ara us explicarem com treballem. La nostra principal missió és buscar feina a la gent. Penseu que el més digne per al ser humà és tenir una feina. No donar limosnes, no donar menjar perquè sí, sinó donar una feina digna. I per això treballem, que després el nostre tècnic d'inserció laboral us explicarà com ho fem. Portem 27 anys al Poble Sec. Som una associació de voluntaris, som quasi 100 voluntaris. Només tenim, sembla que 6 o 7 persones treballant, tècnics que per força han d'estar-hi, perquè, clar, els que són voluntaris no ho podem fer tot i no ho sabem, no? I ells són molt bons, també tenen la faceta de voluntari que col·laboren molt, no? Com treballem nosaltres? Treballem amb la gent que està en risc d'exclusió sociolaboral, no? Acompanyem aquestes famílies en un procés de 6 mesos, un any, depenent de les famílies, no? En aquest temps nosaltres les acompanyem primer en el taller laboral, que ara us explicarà, i mentrestant nosaltres les acompanyem donar-li menjar. Cada setmana donem menjar a 500 persones, 500 persones. Rebem menjar del Banc d'Aliments, moltes donacions privades, de voluntaris, i del Banc d'Aliments també rebem aliments, no? Ja ho he dit? Sí, estem una mica justos, molt justos, perquè s'ha reduït molt les donacions al Banc d'Aliments. I acompanyem aquestes persones, li donem menjar cada setmana, un menjar que procurem que sigui el més equilibrat possible. Tenim donacions i podem comprar peix, per exemple, fruita, que també en rebem del Banc d'Aliments. Donem per als nens llet, potitos, també acceptaríem donacions de l'associació d'abans. I acompanyem els nens, aquestes famílies, tenim els seus nens que fan reforç escolars, no? I és una passada el que fem allà, us invitem a tots que vingueu a veure-lo, no? Acompanyem aquests nens, també tenim tallers per les dones, treballem el tema de la violència de gènere, que està molt, com ja ho sabeu, no? I més en la població que nosaltres tenim està molt ocult, no? Llavors tenim una professional que treballa molt aquest tema també,
I, mentrestant, es fa un taller laboral en el qual estem acompanyant aquesta gent, les estem ensenyant, les estem donant les eines perquè busquin feina, perquè trobin feina de qualitat. Que després us explicarà ell com funciona, perquè és una meravella. I treballem en xarxa també, en la coordinadora d'entitats, en l'Ajuntament, i nosaltres som molt feliços del que fem, és la nostra tasca. Nosaltres creiem en una societat en la qual s'ha de donar més que rebre, i ho intentem. Tenim 100 voluntaris, que són el nostre tresor de bona voluntat, sempre ho diem, no? El nostre patrimoni són els nostres voluntaris, que dediquen hores, donen diners, donen aliments i donen el més valuós, que és el seu temps i la seva dedicació. I nosaltres sempre donem les gràcies als nostres voluntaris perquè és el millor que nosaltres tenim. Però també se fa la tasca aquesta de inserció laboral, que és la millor forma que coneixem o que sabem de canviar una societat, que la gent tingui una feina digna i puguin tenir el que tothom volem, feina, que és el més important. Després parlarem amb tu en el tema que tu estàs, en la caixa. El Pau us explica una mica com funciona el taller laboral. Perquè és... Hola, se'n sent? Sí, se'n sent. Només explicar una mica, fer referència a la situació que tenim ara mateix a l'entitat, on estem atenem a un 77% de persones en situació irregular. Com ja sabeu, 700.000 persones es troben en aquesta situació en Espanya. A Barcelona rebem molta gent